El Servei Municipal d'Educació de Girona va celebrar la tercera jornada d'espai d'intercanvi d'experiències i projectes educatius. Una jornada que s'organitza amb l'objectiu de fomentar la relació dels centres educatius de la ciutat, potenciar i compartir experiències i projectes i promoure la coordinació per l'educació de 0 a 18 anys. Aquest any, aquest espai d'intercanvi de la comunitat educativa de la ciutat es va celebrar a la Salle Girona. Representa un goig perquè està molt bé que ens puguem trobar tota la gent que treballem en l'ensenyament i poder oferir les nostres instal·lacions i que hi participi també l'Ajuntament i la Universitat, doncs ens sembla fantàstic. I un símptoma de normalitat. La jornada va començar divendres 20 de febrer amb la inauguració a càrrec del delegat del rector per l'acció preuniversitària de la Universitat de Girona, David Brusi, el director dels Serveis Territorials d'Ensenyament a Girona, Albert Ballot, i la regidora d'Educació de l'Ajuntament de Girona, Isabel Moradàs. Tenim més de 130 inscrits, 37 experiències que es presenten i ara mateix els professors, els mestres estan en els diferents grups que s'han format i compartint tot el que es pot compartir en el món de l'educació, compartint experiències. El programa de la jornada va continuar divendres amb la conferència El tractament de les llengües en el sistema educatiu a càrrec de la cap dels Serveis de Llengües Estrangeres de la Generalitat de Catalunya, Montserrat Montagut. Posteriorment, l'Institut Santiago Sobrequés i Vidal va presentar el projecte educatiu Les llengües més enllà del currículum i l'Escola Verd, el projecte Aprendre anglès, l'anglès per aprendre. Divendres el programa es va finalitzar amb l'actuació musical El valor del cant a l'educació secundària a càrrec dels alumnes de l'Institut Jaume Vicenç Vives i de l'Institut Santiago Sobrequés i Vidal. Ja dissabte, els docents van presentar les experiències i projectes de les escoles en 4 grups de treball diferents. Un espai per compartir i valorar com s'han desenvolupat aquests projectes i compartir-ne les vivències. A continuació, es van crear espais de debat per treballar el tractament de les llengües en el sistema educatiu català des del punt de vista docent a través de diversos grups conduïts per l'equip de professorat de la UDG format per la Sílvia Llach, la Glòria Sanz, en Jordi Sicres i en Josep Maria Serra. Finalment, l'Auditori de la Salle va acollir la cloenda on es va fer una síntesi de les principals idees sorgides gràcies a aquesta intensa jornada de treball que va tancar la regidora d'Educació, Isabel Moradàs. Durant tota la jornada, més, els assistents van poder gaudir de l'exposició dels pòsters que expliquen les experiències i els projectes presentats. Els pòsters i les conclusions de la jornada es poden consultar a www.girona.cat/caseta.